Alerte, la Terre a disparu. En te sauvant la vie en 912, j'ai changé le passé. J'ai probablement provoqué la disparition de la Terre. Ce qui signifie que nous sommes probablement les deux uniques terriens de la galaxie. Vous serez amené à rencontrer une grande variété de créatures intelligentes, certaines amicales, d'autres franchement hostiles, comme les Vlagos qui veulent conquérir la galaxie. Alors soyez vigilants et gardez espoir. Vous finirez bien par retrouver la Terre. Últimes apostes. Atenció, no hi van més apostes. El 68? Fantàstic! He tornat a guanyar! Gràcies, noia. M'has portat molta sort. Valerian y Lorelin. Temps de profit. He guanyat cada vegada. Avui sí que tinc el dia. El meu germà bessó no s'ho creurà quan li expliqui. Hi ha un 99% de probabilitats que el pròxim número sigui el 39. Ja en tenim un altre! El 39. El 39. Tot el 39! No hi van més apostes. El 39. He fet saltar la banca! Em sap molt de greu esgarrar-te el dia. Amb el dret que m'han concedit les autoritats del casino d'Andragun, t'he de detenir per l'ús il·legal d'una calculadora de probabilitats. Lorelin! Quants dies sense veure't? Estàs tan guapa com sempre! Ho sento, Gart. Se us ha acabat. Està tot gravat. I, sens dubte, el millor de tot és el raig làser que assenyala el número escollit. I ara, si em vols donar el braçalet... Us hem de portar a Andragun. Això és la petició d'extradició firmada i amb el segell. Esteu de sort, allà les presons són molt acollidores. Ronda, posa rumb a Andragun. Ai, Lorelin, ets tan guapa i tan intel·ligent! Ai, sí, que dona gust que et detinguin! Has vist quin club de fans que tens? Semblen dos nens petits. Sí, i tant, que l'any passat ens van robar 1 milió de Bluetox. D'aquí a 15 segons entrarem en una tempesta subespacial. Té un volum d'1 milió de quilòmetres cúbics i es mou a una velocitat de 58.000 quilòmetres per hora. Que malament, que malament! Activaré l'estabilitzador estructural.
passada. Valerian, em sembla que em passa alguna. L'esfera de l'espai-temps. La tempesta la deu haver activat. Atenció, estem a punt de fer un salt en el temps. M'és impossible fer marxa enrere. No pot ser. No hi puc fer res. He perdut el control de l'esfera espaciotemporal de la Tempus Fugit. Som el 5 d'abril de l'any 912. Som a l'any 912. El 5 d'abril. Què? És el dia que ens vam conèixer. Però com pot ser? No entenc res. A mi també m'agradaria saber-ho, que ha passat. Som a Normandia, el lloc exacte on es va materialitzar la Tempus Fugit el 5 d'abril del 912, a les 12 hores i 49 segons. Segons el meu rellotge intern, ara són les 12 menys 5. Això vol dir que... Sí, que d'aquí a 5 minuts la Tempus Fugit es materialitzarà aquí mateix just damunt nostre. No, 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 no. Ens ha provocat alguna avaria als motors, la tempesta? Negatiu, funcionen tots, menys el motor de l'espai-temps, evidentment. De totes maneres, hauràs de fer servir el pilot manual. L'automàtic no respon. Molt bé, no podem perdre temps. Per cert, en Garp i en Bart estan a punt de sortir de la nau. La tempesta subespacial ha desactivat el tancament de la cel·la. A més, també han recuperat els braçalets. Va, primer tu. No, tu primer. En Bart i en Garp fent de les seves al 912. Quin desastre. Ja ens en ocuparem després. Ara mateix és molt més urgent que portem la nau a un altre lloc. Ah! És el dimoni! És el dimoni! Ah! Padre retro, Satanàs! Què et sembla si ens amaguem en aquell poblat primitiu? Sí, ben pensat. Segur que en Valerian i la Lorelin ja ens estan buscant. És molt fort. Hem desaparegut del segle XXV i no tenim manera de tornar-hi. Sí, i el pitjor és que ara entrarem en una paradoxa temporal. Què vols dir amb això? D'aquí a 1 minut i 12 segons, la Tempus Fugit es materialitzarà aquí al costat amb un servidor a bord. Activem els propulsors. Ja en començo a estar tip. No m'agraden gens aquests imprevistos. A més, sempre hi ha d'haver problemes amb aquestes esferes de l'espai-temps. Són massa inestables. Tant de bo no les hagués inventat. Accés autoritzat. La nau es materialitzarà exactament a les 12 i 49 segons. 46, 47, 48, 49. I ara què? Què representa cada passar? Ara sortiré de la nau, aniré fins al poble més pròxim i ens trobarem. No sé com ho veus, tu, però a mi em fa una mica de cosa tot això.
2 valerians. Pot ser de les que fan història, aquesta paradoxa temporal. No em puc quedar aquí. Me n'hi he d'anar. Introducció de les coordenades espaciotemporals. Què els hi deu haver passat? Catatonia temporal? Deu ser una malaltia típica del segle X. Ho hauré de fer constar a l'informe. Mira l'ell, ho hauré de fer constar a l'informe. Encara resultarà que eres bon estudiant i tot abans. Mira, aquests 2 homes no hi eren l'altra vegada. Me'n recordo perfectament que vaig caminar una estona pel bosc, però no em vaig trobar ningú. Això és que algú ha canviat el passat. En Bart i en Gar! Exacte. I si no els trobem ben aviat, són capaços d'interrompre el continu espai-temps. Detecto 2 fonts d'energia electrònica a 1 quilòmetre d'aquí. Deuen ser els seus braçalets. Sí, però això vol dir que ells també ens deuen poder localitzar. Activem els descodificadors. Ara ja no ens podran detectar. Esfera temporal activada. Desmaterialització d'aquí a 7 segons. Som-hi! He localitzat la Tempus Fugit. Està en mode invisible. No tinc gaire temps. He de reparar la Tempus Fugit abans que tornin en Valerian i la Laureline. Obre'm, ronda, és molt urgent. Senyor Albert, quant de temps? Mira quina gentada que hi ha allà. És ella! Ho veus? Com s'ho ha fet per arribar abans que nosaltres? Molt fàcil. Nosaltres hem vingut a peu. Ella deu haver vingut en propulsor. I aquest disfress? Per què deu ser? Ens deu voler tornar a detenir. Mira, en Valerian és allà. També va disfressat, però em penso que encara no ens ha vist. Necessitem diners urgentment i un mitjà de transport per poder escampar la boira abans que ens enxampin. Mira, aquell d'allà ets tu, dalt de l'arbre. Sembla que t'ha agradat l'espectacle. Eres tan bonica i estaves tan plena de vida. Reconec que em vaig quedar embadalit. Ah, sí? No m'ho havies dit mai? Mira aquells monjos que hi ha darrere meu. No són en Bart i en Gar? Sí que ho són. Detecto els braçalets. Què fem ara? Haurem d'anar amb peus de plom. Sobretot hem d'evitar com sigui trobar-nos amb nosaltres mateixos, perquè quan 2 objectes idèntics coincideixen en el mateix espai-temps, clar, s'eliminen. S'anulen mútuament i deixen d'existir. És el teorema del professor Lloyd. Perfecte. Doncs per poder capturar aquest parell haurem de passar desapercebuts. I tal com anem vestits ho tenim una mica complicat i haurem de fer alguna cosa. Va, som-hi. Perdonin, que em podrien venir a ajudar? És que m'he torçat el turmell. Toquem el dos. Molt bé. Se n'han anat sols. Ara és la nostra. On aneu, vosaltres dos? Aneu a formar amb tots els altres. A les seves ordres.
M'ha agradat molt la funció. No havia vist mai una mossa tan bonica i tan elegant. Si et cases amb mi, viuràs envoltada de riquesa el que et queda de vida. M'honora molt la vostra proposta, noble cavaller. Però una pidolaire com jo l'únic que faria és embrutar la vostra reputació. Detecto metalls preciosos a l'interior del celler d'aquest castell. Ja saps què toca! Robar el tresor! Ah, on s'has vist això? Com pot ser que un indigent com tu rebutgi la meva proposta? T'ofereixo poder i riquesa. Jo veig que no ho he entès. Jo no vull poder ni riquesa i menys venint d'un vell com tu. Aquí va ser quan ens van detenir. Sí, ja me'n recordo. Aquest parell acabaran amb la soga al coll. Guardes! Captureu aquesta barjaula i aquest fill de mala mare ara mateix! Heu sentit les ordres del senyor. Si s'hi resisteixen, feu servir les armes. Som-hi! Per haver-vos rigut de mi, us faré penjar tots dos en públic demà a primera hora del matí. Així és com va començar tot. Sí, les nostres vides van canviar. Podeu fer el favor de callar? Estem perdent molt de temps. Hauríem d'anar buscant Bard i en Garb. Tornar de seguida a la nau i tocar el dos tan lluny d'aquí com puguem. Ja, però on vols anar? A un altre planeta, potser? Això ja ho veurem. Anem per parts. Primer encarreguem-nos d'aquell parell de grillets. Tenia raó, Ronda. Ha sigut la tempesta el que ha provocat els danys a l'esfera espaciotemporal. També ha afectat el funcionament del pilot automàtic. Sí, ja ho sé. D'això ja se n'ocuparà en Valerian. Jo reparo l'esfera i desaparec. He d'evitar el contacte directe amb la Lorelin i en Valerian. Dedueixo que està programant l'esfera espaciotemporal de la Tempus Fugit per poder-la manipular a distància. Exacte, i quan hagi acabat he de pensar que he d'esborrar aquesta informació de la teva memòria. Em sap greu, Ronda. Ho entenc. Per cert, senyor Albert, la trobada entre en Valerian i la Lorelin el 5 d'abril del 912 va ser una coincidència o la va provocar vostè voluntàriament? Fas moltes preguntes, tu, per ser un ordinador. Els metalls preciosos són en una sala subterrània, just a sota d'aquesta cripta. Que bufones aquestes criatures! I quina gana que tinc! Potser són comestibles, les tastem! Quan tinguem els metalls preciosos podrem anar al millor restaurant del planeta. Perfecte! No hi ha ningú! Va, tu primer, endavant! No, tu primer. Entrem-hi a la vegada! Han entrat per aquí. He pensat que no podem permetre que aquesta colla de bàrbars pengin la Lorelin i en Valerian. Seria immoral, no? Tens tota la raó. Jo he pensat exactament el mateix, sobretot la Lorelin, que és tan guapa. Sí, i tan intel·ligent. Primer podem robar els metalls preciosos i després mirem si els podem ajudar. Molt ben pensat. Així estaran en deute amb nosaltres. És una llàstima que hagi de morir. És molt guapa, aquesta noia. Segur que saps la manera de fugir. No, ho sento. Què vols dir que no? Si dius que ets bruixot, bé deus tenir poders màgics, no? I ben mirat, si som aquí és per culpa teva. Per culpa meva? No diguis bestieses. Qui és la que ha deixat aquell home en ridícul? Amaguem-nos. Ara sortiran i no podem coincidir. Esclar, i qui és el que s'ha posat a riure com un boig? Posa't darrere meu. No el tenen gaire ben protegit, aquest tresor. Ja ho pots ben dir, ha sigut bufar i fer ampolles. Amb això en tenim per uns quants mesos. Ja tenim la feina feta. Ara ja ens podem ocupar d'en Valerian i la Lorelin. Que et vagi bé. Espera'm, que vinc amb tu.
Perdoni, bon home, que ens podria dir on els tenen els dos presoners? Per què els han fet venir, germans? Perquè es puguin confessar abans de morir? Deu tenir molt bon ull, aquesta criatura. Com ho han endevinat, que som germans? No m'ha costat gaire. Ho he sabut pels hàbits. Els presoners estan tancats a dalt de tot de la torre. Han fet net, aquell parell. Atenció! Els presoners s'han escapat! Mobilitzeu tots els guardes! Perdó, que passem? En Bart i en Gart! Ara ja els tenim! Per aquí, els esperarem a fora. Aquí ja no hi pintem res. Aquell parell ja se'n surten sols. Ens hi podríem quedar una temporadeta en aquest planeta. El trobo tan original i no tenen cap mena de tecnologia. Saps què vol dir, això? Sí, que podem pispar tots els tresors que vulguem. Creus que hi arribaran a temps a la nau, en Valerian i la Lorelei? N'estic convençut. Valerian! Lorelin! Prop, que no éreu! Esclar, ja ho entenc, us heu disfressat de guardes. Ah, però així qui eren els que perseguien els guardes? No ho sé, vés a saber. Ah, mira què he trobat, 2 reductors de partícules. Què hi teniu? Hi ha un tresor espectacular de l'home que us volia fer penjar. Ens el repartim? No, el tornarem a deixar al seu lloc. Si descobreix que li han robat, escamparà el terror per tota la regió. Quina por! Ostres, en això no hi havíem pensat. Doncs s'han de tenir sempre en compte les conseqüències. Au, doncs, anirem a tornar el tresor i cap a la nau. Però aquest cop... Us haurem d'embenar els ulls. Perfecte. Ha anat tot igual que la primera vegada. Els nostres dobles han pogut fugir i han abandonat l'edat mitjana. Tornem a la nau. Vinga. Vols dir que no l'havíem deixat en mode invisible, la nau? I tant. I juraria que havíem tancat la passarel·la. Bona nit, parelleta. Ja dormen. Han tingut un dia molt dur. Sí, i no són els únics. Ja m'ho imaginava. Mentre no hi érem, algú ha pujat a bord. I com ho saps? Han esborrat les últimes 6 hores de la memòria de la ronda. Sí, m'hi he vist obligat. Molt bé, ha arribat l'hora d'enviar els nostres amics al seu continu espai-temps. A més, el nostre visitant misteriós ha fet una sèrie de reparacions a la nau. El senyor Albert. Els presoners són tots seus. Permeteu-me que us doni les gràcies en nom del govern d'Andró. Som-hi! Fins aviat, Lorelin! M'agradaria saber si la nostra trobada al 912 va ser realment una coincidència. Per què ho dius? Que vols dir que canviaria alguna cosa? No, res. De totes maneres, és el pitjor que m'ha passat a la vida. A mi també, ja t'ho ben juro.